Què estàs llegint, Berta? Ai, àvia, doncs estic tornant a rellegir el final de la història del llibre que hem llegit a l'escola, perquè m'ha emocionat i m'ha encantat. Que bé que ho deixis amb la lectura, filleta. Ja saps que jo no podria viure sense els llibres i les seves històries. Deixa'm mirar aquest. Un dia, si és de l'Astrid Lindgren! Sí, que saps qui és? I és clar, és l'autora de Pipí Casas-Llargues. La teva mare la mirava a la tele, quan no hi havia tants dibuixos ni tantes pel·lícules com ara. Sí, saps com la vaig conèixer, això? Gràcies al llibre que vam llegir l'any passat, perquè l'Amy era una mica com tu, una gran lectora i té un disgust molt gran quan a la biblioteca prohibeixen el seu llibre preferit, la Pipí. Em sembla que hauríem estat bones amigues, l'Amy i jo. Escolta, i de què tracta el llibre de la Rònia? Me'l recomanes? Doncs a veure, és un llibre ple d'aventures, amb dues famílies d'aventurers que s'odien. Però de sobte, saps què? Un fill de les bandes i una filla de l'altre es troben per casualitat. I tot i que al principi no es suporten, després acaben volent ser germans i es van a viure junts a la Cova de l'Os. Germans? Caram! Sí, però eren petits. Eren petits, però jo penso que no volien ser germans. El que passa és que estaven enamorats. Filla meva, tens el cabell mullat. Has estat nedant? Sí, el Dirk i jo hem estat nedant. Una mica. Dirk, no vols saludar la meva mare? No cal saludar qui no està convidat. Ho va ensenyar la meva mare de ben petit. És una pena que la teva mare no aprofités per ensenyar-te una mica de més educació, ja posats. Saps per què he vingut, Rònia? Per portar-me pa, no, oi? No, de pa en tindràs quan arribis a casa. No tornaré mai a casa. Si no hi tornes, en Mati s'acabarà tirant-se pel riu. Es tirarà al riu per mi, si ni tan sols pronuncia el meu nom. No quan està despert, però cada nit et somia, plora i et crida. I tu com ho saps? Ja no dorm al seu llit? Ja no dorm amb l'escalper? Saps què, Rònia? És molt dur veure una persona que es tortura d'una manera tan inhumana. Però si tu l'obvis fossis una nena i tinguessis un pare que et rebutgés tant que ni tan sols pronunciés el teu nom, tornaries amb ell? Encara que no vingués a demanar-t'ho? No ho faria, m'ho hauria de demanar ell, ja ho crec. I el mateix no ho faria mai. Vés a dormir, Rònia. Jo m'esperaré aquí. Què et passa, Vir? Estic tan trist, germana. Per què? Estic trist perquè només és la meva germana quan t'arrosseguen a les cascades del riu. I res més. No com quan et crida el teu pare a través dels missatgers. I per això em comporto com un salvatge. I estic trist per això, que ho sàpigues. Però no t'has de culpar tu. Tu no tens la culpa, ho sé. Vols ser el meu germà malgrat tot? Esclar que sí, sóc el teu germà per tot i per sempre. Però has de saber que jo vull passar l'estiu en pau, sense missatgers del castell d'en Matis. Tu i jo només tindrem aquest estiu. Llavors, tornarà l'hivern i tornaràs al castell d'en Matis. I tu on aniràs? Aquí, segur que podria suplicar que em deixessin tornar. En Borca no em rebutjaria tan fàcilment. Però de què em serviria? No en tindria, no estaria amb tu igualment. Ja pot ser, ja. Un amor prohibit. Al llarg de la història de la literatura hi ha hagut obres molt i molt reconegudes que han tractat sobre aquest tema. Ja tornem a tenir una conversa de les vostres llibres i més llibres. Mariona, ja veiem més enllà dels videojocs, No... Àvia, explica'ns això de les històries d'amor prohibit. I tu, Mariona, escolta amb nosaltres, va. Ets una cursi, Berta, només es falten les coses flotant al teu voltant. Àvia, la meva germana és... No us discutiu, va. I tu, Mariona, no t'equivoquis, que totes aquestes històries de les que parlo són històries plenes de missatges, de lliçons i de tragèdia. Segur que d'algunes n'heu sentit parlar. Ara que ho dius, al festival de final de curs que vam fer a sisè, ja faran 3 cursos. Vam interpretar l'obra Maricel, que explica una història d'un amor impossible entre un pirata musulmà i una cristiana que s'enamoren a bord d'un vaixell. És veritat, me'n recordo que vam a veure amb el pare i la mare. Al final és molt trist. Aquest any la farem nosaltres. Maleït plomet! Que no saps que amb els presos no s'hi juga? Sí! Ajuda'm! Deixa'm! Deixa'm! No, no vull!
Campi. Estic escoltant uns veus d'uns criaders i els grups de fills de gossa o un cloc-cloc de gallines? Ja pots arribar a les veres o seràs destituït. Calma, calma, que la sort ja ha predit alguna mort. Jo me'n foto a sort de tropa pirates. Però no passa res. Que Déu et anava embruixat. Traïdor! Traïdors sou vosaltres. Au, ven aquí, vale? Vale, que no pots ser el primer. Terra! Terra, capità! Blanca, l'amor que m'ha salvat és una força que ens separa. Saïd, l'amor que m'ha salvat és una força que ens uneix més que abans encara. Però el mar i el cel, com tu i jo, són dos punts que mai es troben. El mar i el cel, el horitzó, són dos punts que es troben i es confonen. Viuràs per ànima entrenir, pel que no em compta el primer. Puri trobada al boda blanca. I està just per sempre més. He salvat el meu amor, però no tindré mai el seu cor. Tindré l'amor al meu costat, sabent que pensa en el meu. Sóc el mar, Ets el mar, ets el cel, sóc el cel. que es troben en un punt de l'infinit. Exacte. És una de les obres més ben reconegudes d'Àngel Guimerà. S'ha traduït en moltes llengües i a dia d'avui encara la segueixen fent al teatre. Podríem buscar entrades i anar a veure l'adaptació que fa en Degoll de Gom al Teatre Victòria. No fa gaire literatura catalana de Mastros de l'Àngel Guimerà. Sabies que va néixer a les Canàries i que va ser un dels màxims representants de la Renaixença? La rena què? La Renaixença. El que volien era fer renéixer l'ús del català en l'àmbit social i públic, que no només es parlés dins les cases. Ah, mira, i a part de Maricel, quines altres històries d'amor prohibida coneixes? Ui, doncs hi ha una obra mundialment famosa d'un dels autors més ben reconeguts, Romeo i Julieta, de William Shakespeare. Fins i tot n'han fet adaptacions al cinema. És el de ser o no ser. Esa és la qüestió. Bé, l'autor sí, però és una de les seves grans obres, de Hamlet. Mira, ara que ho dius, els noms de Romeo i Julieta em sonen bastant. A mi també. També és una història molt trista. I si no em falla la memòria, sabeu de quin any és? Del 1597. En aquest cas, en Romeu i la Julieta formen part de dues famílies de Verona completament enemigues entre si. Però, com us podeu imaginar, tampoc té un final feliç. Oh, quin lloc més bonic. I allà, de la llum que encén la nit, és Julieta, la més bella de totes. Ai, Romeu, però ja, per què t'has de dir Romeu? Si només el teu nom és l'enemic. Però ja, què importa un nom? El que anomenem hauràs de tindre la mateixa olor, encara que es digués d'una altra manera. Si només un nom t'allunya de mi, deixa que em canvi el meu. Ja no em diré Romeu si això et fa feliç. Qui parla així amagat a la foscor? Tens una veu dolça, però si et descobreixen, et faran fora. He vingut guiat per la llum dels teus ulls. Cap mur és massa alt per al nostre amor. Ai, no sé què dir. Només fa unes hores que ens hem conegut. I ja sembla que ens hem conegut des de sempre. Això ho sento jo també. Digues, Julieta, m'estimes? Sí, però vull que aquest amor sigui sincer i durador. No només paraules boniques sota la lluna. Et juro que és la veritat. Demà vindré i parlarem de nou. D'acord, Romeu, però vés amb compte. No vull que et passi res. Res em pot fer mal si sé que em penses. Bona nit, Julieta, que els teus somnis siguin dolços com el teu cor. Bona nit, Romeu. Que ja arribi aviat per tornar-te a veure. Aviat, tu creus que l'Astrid Lindgren es va inspirar en aquestes obres per escriure Anònia? Això no t'ho puc contestar, Berta, perquè no ho sé. Però el que sí que crec és que tant Guimerà, Shakespeare com l'Astrid Lindgren volien explicar cadascú a la seva manera que la voluntat d'imposar una única manera de fer i de ser sempre acaben en guerra, desgràcia o tragèdia. A la llarga, tothom hi surt perdent. I saps què? Que m'agrada molt que l'Astrid Lindgren trobés la manera d'explicar una història així amb uns personatges i un entorn apropiat per la canalla. Vosaltres sou el futur i sou els que heu de tenir clar que l'odi mai és el camí i que l'amor, el respecte i la tolerància
són sempre la resposta. Que bonic això que dius. Rònia, filla del bandoler, me'l deixaràs? Ara tinc ganes de llegir-lo. Bandoler, he sentit la paraula bandoler, m'encanta aquest món. Doncs saps que la nostra mestra de català és de Sant Andreu i ens ha parlat moltíssim del Ney Baliarda. Oh, i tant, el gran Francesc Baliarda. Tots el recordem com un lluitador del poble, un heroi. Es posava al costat dels qui patien, però les autoritats el perseguien i l'acusaven de ser bandoler. Com a Robin Hood? D'alguna manera, sí. El Ney Baliarda no robava, lluitava contra les injustícies. I en Robin Hood sí que robava, però per donar-se als pobres. Uns herois robaven, trencaven les normes per ajudar els altres. Sí, però s'ha d'anar amb compte. Hi ha molta part de llegenda. La gran majoria de bandolers actuaven fora de la llei, però no per ajudar a avançar el poble, sinó pel seu benefici. Saps que a l'escola ens han fet escriure una conversa entre el Serrallonga i la Rònia? Què dius ara? El bandoler més conegut de tota la història de Catalunya. Menuda, qui fas tan sola pel bosc? No saps que hi ha bandolers? Ja ho sé, perquè jo en soc filla. Soc la Rònia, la filla del bandoler Matis, i no em fa por ni les bèsties, ni els homes, ni les ombres. Ben dit, jo sóc en Serrallonga. Potser has sentit parlar de mi. Alguns em diuen bandoler, d'altres herois i d'altres lladres. Sí que he sentit el teu nom. Diuen que robes als rics per ajudar els pobres, però també que vas acabar perseguit per tothom. Les històries creixen com els arbres, no sempre rectes. És cert que vaig fer coses bones, però també vaig cometre uns quants errors. A vegades la llibertat et porta per camins difícils. Si haguessis sigut el meu pare, t'hauria portat a veure els noms del bosc i t'hauria prohibit robar. Això sí que seria una bona condemna, però ja és tard per canviar el passat. En canvi, tu tens tot el futur per davant. I tu tens aquest moment. Si vols, pots caminar amb mi. No tinc por dels bandolers. I potser a tu et falta una amiga. Potser sí, petita Rònia. Caminaré amb tu i aprendré dels teus silencis, dels teus crits de llibertat i del teu cor valent. Anem. Caram, Berta, m'has deixat bocabadat. Ja veig que no només ets una gran lectora com la teva àvia, sinó que també té una digna successora a l'hora d'escriure. De debò t'agrada? Em fa falta un títol. Dues ànimes lliures. Dues ànimes lliures. Sí, m'agrada, avui.